Doncs avui tenim moltes qüestions a parlar amb el nostre druida, amb la persona que entén més d'herbes d'aquesta comarca, amb l'Eudald Martínez. Què tal, Eudald? Herbes de les bones, no em miris amb aquesta cara. No, no, és que això que has dit, jo ho dius tu. Ho dic jo. D'acord? No, no. S'ha de respectar la gent que en sap. I tant, hi ha molta gent que en sap, això és veritat, però tu ets un dels que en sap. Diguem que sí, el que sí. Eudald, avui volies parlar del grip, com a grip, perquè molts dels símptomes d'un grip dels que ja estem acostumats s'assemblen i força amb alguns dels que ens provoca el coronavirus. I ara que tenim tots aquesta fòbia de coronavirus, potser ens podries donar alguns consells per guarir-nos, sí, no? Tant d'un virus normal com d'un coronavirus. Jo considero que les eines són les mateixes. El que haurem de fer és aplicar-les potser amb una dosis més alta o acompanyat amb algú més. Per exemple, hi ha un producte que volia presentar que es diu Frenes Grip, o sigui, frenar el grip, d'acord? Bé, aquest producte ja existeix al mercat, ja existeix d'anys. I és curiós perquè és un producte que inclús va amb 15 càpsules, o sigui, 15 dies. Ah, va amb les càpsules 15 dies, perquè un grip, estem parlant sempre de 15 dies. Clar, d'acord? Bé. Molt bé. Ah, és aquest, el Frenes Grip. Sí, el Frenes Grip. Esclar, és un producte que funcionem amb unes plantes, uns bolets. Val? Els bolets ja els tenim de sempre. Mira, és que me'ls veig a venir. El rei, shiitake, maitake. Però, per exemple, tenim un romaní, una mirra, una berberina i un sello d'oro. Què passa? Que les propietats que tenen són antimicrobianes, antibacterianes, ens apugen les defenses. Clar, això, avui en dia, ara, perquè que jo sento molèsties tipus un grip, no em faré el test, no sabré si és el coronavirus o no, però estic passant un procés d'aquests de seguida. Això, amb què? Vitamina C. Perfecte. És un pla de xoc. És que seria reforçar amb alguna cosa més això. Després, què fem de vitamina C? Un gram, dos grams. Si jo em trobo malament, dos grams mínim. Cada quants dies? Perquè amb alguns de vitamina C, aviam, aquí en tenim un. Aquí, aquesta vitamina C. A vegades posa prendre una càpsula cada 2-3 dies, sí, però estem en una situació d'excepció. És que aquí hem de passar d'això. A veure, jo sé d'alguna persona que està tractant el coronavirus amb 8 grams de vitamina C diaris. Però això no és molt. Jo me'ls he pres per un refredat, perquè, bueno, jo també sóc una mica estrany. Diguem que però si l'estem prenent amb la vitamina C, com a precaució, amb la vitamina C ho pots fer perquè màxim crearà doncs una descomposició que després dius, hosti, què em passa? Ah, va, baixo dosis i ja està. M'entens? Però en principi, imagina't si agafem una càpsula de Frenes Grip, sí, i dues de vitamina C, són, sí, 2 grams de vitamina C, a més aquesta s'allibera amb 8, ja la meitat mica, s'allibera, no?, de seguida, i l'altra meitat en 8 hores. Ah, molt bé. O sigui, tinc un treball de la vitamina C com a antioxidant i com a sistema immunològic, juntament a reforçar totes aquestes plantes i bolets que em treballen pel grip. Això farà que les meves molèsties baixin un pèl i el meu sistema immunològic s'enfili. Quan estàs parlant de molèsties, estàs parlant tipus mucositat, dolor muscular, tot el que aquella cosa ser a la gola, que o sigui, no sabem. Ho podríem fer servir per tot el que és més un processos gripals. Val. De fet, tal com diu aquí, sí, diu redueix la duració i la gravetat dels processos gripals. Sí, que no vol dir que el teix no, allà. No, perquè s'han de passar. No el confonguem amb un producte de farmàcia molt famós, aquests 15 dies que el que fa és aparcar-lo i no torna. No, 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 no es pot. Aquí estem parlant de passar-lo més bé. S'ha de passar, però més bé. Més bé. I després, que el nostre sistema immunològic no quedi baix. Val, perfecte. Perquè, per exemple, els processos poden arribar al pulmó o no. Aquí és on el meu sistema immunològic farà aquesta barrera. I això és on després aquí podríem anar amb altres històries que hi han que no són aquestes de xoc, de quan jo tinc, aquí estem dient, tinc un procés gripal, sí, i prenc això, d'acord? A veure, saps que sempre parlo d'un producte per quan una persona ja té aquest factor de risc de pneumonia, bronquitis i tal. Aquest el tinc claríssim que és el meu immunèctar, o sigui, la meva base que no amb ha faltat calostre en aquesta taula mai, des de fa dies. Mai. La teva base amb calostre, la vivedina, no? Era això? Això és amb lactoferrina. Ah, lactoferrina. El calostre és aquest. El calostre és aquest. És calostre, és els bolets, és tota una sèrie de plantes per sistema immunològic. Clar, perquè aquí, tal com diu, no estem treballant només amb treball contra els virus, també estem treballant contra qualsevol element patogen. Aquí per tant, bacteris,
I, en conseqüència, bacteris i virus que poden portar fongs, també, paràsits, altres coses. Però aquest és específic per gent que té el sistema immunològic molt deprimit. Limonecta. Penso una cosa, quan parlem de lactoferrina també estem parlant de colostre, perquè el colostre és ric en lactoferrina. D'acord? I la lactoferrina sí. És una proteïna que bàsicament està present amb el calostre, amb la llet d'euga, amb la llet de molts animals i amb molts fluids nostres, corporals. I tant. D'acord? Però, en principi, ja et dic, la lactoferrina el que fa és segrestar ferro i així aquests virus no poden viure. Clar. Perquè ells buscaran aquest ferro per viure. Molt bé. Aviam, això serien, resumint, grip... Una treball. Sola càpsula per dia, eh? Sí, que fixa't que es va bé, fer eh? 15 dies, perquè els grips... Sí, sí, sí. Fixa't que estem parlant inclús del coronavirus, estem parlant, i inclús els tancaments han estat fets de 15 dies en 15 dies. Sí. D'acord? I perquè són temps d'incubació. Amb grans dosis. Cal? Aquí. Hem parlat de l'immunèctar. Aquest és el comodí que és el seria, comodí. Bàsicament, per gent amb, que tenim factors de risc. D'acord. Amb aquesta gent sí, que me'n vaig amb aquest, bàsicament, perquè refredat sí, però... pulmons no, sisplau. No. D'acord? Després, entraríem. A part d'aquest, m'agradaria parlar també de la lactoferrina, que és aquesta proteïna que està present a dins el calostre també, però que el podem prendre amb comprimits, es fa amb pols per canalla petita, l'hem posat inclús amb biberons. Molt bé. Allò barrejat o amb un iogurt. I aquest, que és un producte que porta lactoferrina i porta altres històries on ens treballen sistema immunològic, sistema hepàtic, que no hem d'oblidar que estem entrant a la primavera, eh? I hi ha els baixons, o sigui, els baixons que hi ha estacionals... Que el grip no ens salvarà de les al·lèrgies, aquí, ni ens salvarà de... Se'ns assumarà tot, que la primavera la sang altera, i ja està. I se'ns assumarà tot, d'acord? Després, aquests serien elements. Val. Això, si et sembla bé, en podem parlar un altre dia, perquè no sé si ens donarà temps, perquè això són els famosos arabinogalactanos. Ah, molt bé, doncs deixem de moment els arabinogalactanos aparcats. Aquí, eh? I ens quedem avui amb la vivedina, aquest per al sistema immun, el que porta la lactoferrina. Base de lactoferrina, base de calostre, vitamina C i plantes específiques 15 dies grip. Això serien productes per... xoc, però sempre, fixa-t'hi, xoc, però defenses. I aquestes defenses, si nosaltres augmentem dosis, farem aquest xoc. Bàsicament treballem amb el mateix, però amb més dosis. I tant. I pensem que al tractar-se de productes 100% naturals, que provenen de les plantes, tenim el cos agafarà el que bestial. Vulgui. A més, a més, tenim un avantatge bestial, que ho podem fer, eh? Exacte. I ja et dic... I que es poden combinar, eh, Eudald? Es poden combinar, són combinables, eh? Sí, sí, sí. No, sí. No hi ha cap problema, no, a més. I a més, després, hi han moltes més coses, eh, que d'aquí no en parlarem, perquè últimament a la botiga em venen a buscar, doncs, oli d'orenga, oli de plantes, que són bàsicament plantes antifúngides, antibacterianes, antivíriques, però és que n'hi ha un munt, podem treballar amb moltes coses. Jo explico les més pràctiques, potser les més còmodes, eh? Però oli d'orenga, per exemple, que ara molta gent molt bé a demanar, és que ja fa molts anys que l'estem venent. És algun orenga en particular o...? És oli essencial d'orenga, el que nosaltres venem està combinat amb oli d'oliva, perquè així es pot prendre directe, perquè un oli essencial directe és molt potent. Clar. I pot fer cremor. En canvi, combinat amb oli d'oliva, aquest, però és que fa molts anys que l'estem venent. Sí, per això que ho dèiem, per les berrugues, per altres coses. Per moltes coses, eh? A vegades n'hem parlat. Molt bé. Doncs escolta, Eudald, la setmana que ve m'expliques per què m'havies deixat aquí tot això altre, eh? Ja ho veuràs. Perquè aquí fins i tot hi ha cremes. Sí. I m'ha sorprès. Perquè és una cosa que no hem d'oblidar, que hem de... I sobretot aquests temps que saps que ens rentem molt les mans. Sí. Les mans queden molt resseques. I després no hem d'oblidar de rehidratar-nos. Però no només les mans, el cos. O sigui, la higiene normal no la podem oblidar, però és que hem de seguir cuidant la nostra pell. Sí. I jo el que vull és que sàpiguen que nosaltres tenim una botiga oberta i tota la cosmètica ens la poden demanar allà amb la botiga oberta. Anem a buscar el que faci. El que faci falti. Sí, home, sí. El que falti es va buscar. Sí. Doncs, Eudald, ens veiem d'aquí uns dies i tornem a parlar de totes aquestes coses que ens estan passant i de com passar-les molt millor. Sí. També podem... ajudar una mica a totes aquestes neures que ens passen d'estar tancats a casa, aviam com podem ajudar. Aviam com podem ajudar. Sí. Doncs, Eudald, fins aquí uns dies, eh? Ens veiem, eh? Nosaltres continuem amb el programa, el de tot i més, que ens mantenim, eh? Resistim, com diu la cançó. Continuem.
A veure, hi ha alguna icona d'una ampolla de plàstic aquí? No. I d'una llauna? No. I d'un bric? Tampoc. Llavors, per què llences ampolles de plàstic, llaunes i brics? Aquí només hi va el rebuig o la resta. Els envasos de plàstic, les llaunes i els brics que llences al gris no van al gris, i ho saps? Van al groc. Ciutadania, empreses, institucions, reciclem bé, separem bé. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs. Berga pot presumir de ser la primera capital de comarca de Catalunya en haver implantat el sistema de recollida selectiva porta a porta el novembre de 2018. Ho va fer fa poc més d'un any i els resultats han estat molt bons. A hores d'ara és el municipi més gran del país amb aquest sistema. Cada nit a partir de les 10, una flota de camions, alguns d'ells híbrids, circula pels carrers de Berga recollint la franja que toca. Orgànica, paper cartró, envasos, teixit sanitari... Podem veure camions grans en els carrers més amples i més petitons per al casc antic. Els únics contenidors que veiem ara a Berga són els del vidre. Les bosses per l'orgànica, d'ús obligatori, es distribueixen gratuïtament i el tèxtil sanitari, com ara bolquers o compreses, es pot treure cada dia, però ben etiquetat. És cert que els municipis que hi ha casc antic, doncs el trànsit rodat doncs és més complicat. I aquests camionets fan la recollida d'aquest barri. I els altres camions grans, a grans avingudes o grans passejos, doncs són els camions habituals i corrents doncs, que tota la vida hem vist doncs, el sistema que aboquen els camions i els containers. Els veïns de Berga, en cas d'emergència, perquè han de marxar de vacances o per altres motius, poden utilitzar les àrees tancades amb control d'accés. Per fer-ho han de sol·licitar una targeta que té un nombre limitat d'accessos. Jo estic convençut que la gent de Berga ja se'l creu, se'l fan seu i l'estimen, perquè és un sistema molt senzill, és molt fàcil, és còmode. La senyora gran que té dificultats per accedir als containers, doncs escolta'm, només has de baixar el teu portal, deixar la galleda i quan ha passat el camionet la tornes a recollir. Per tant, el sistema és bo. Ara, a més població, doncs és fàcil que passin més coses, és evident. Que jo he de dir, i em sap molt greu, que l'únic sistema que tenim és a través de sanció. Per tant, a Berga i algunes capitals doncs, ja s'estan aplicant sancions bastant importants, perquè l'abandonament de residus a la via pública doncs, té una sanció de 400 a 2.000 euros. I Berga ja està fent expedients i em consta que a través de la Guàrdia Urbana doncs, ja s'han engegat molts processos per penalitzar aquesta gent que fan abandonaments. Entre els municipis de 15.000 a 60.000 habitants, Berga ocupa la quarta plaça en matèria de recollida selectiva de residus municipals, tot i que només fa un any que va implantar el sistema porta a porta. Actualment recicla un 43,43%. Darrere aquest èxit hi ha una feina didàctica molt important per part de l'Ajuntament, el Consell Comarcal i l'Agència de Residus de Catalunya, un sistema de recollida que resulti senzill i la implicació de la ciutadania. Tenim una memòria una miqueta fràgil, no? A vegades se'ns obliden les coses. I una de les coses que ens va semblar fer és que cada setmana a tots els ajuntaments que s'està aplicant el porta a porta hi hagués un tècnic, un informador mediambiental, que estigués in situ al municipi. Tots els cubells de la matèria orgànica porten un xip que permet controlar el que es recull, qui fa les coses bé o qualsevol incidència. L'equip que acompanya cada camió incorpora un lector d'aquests xips i també disposen d'un comandament a distància. En cas de detectar que algun ciutadà no ho fa prou bé, se'l pot avisar a través d'enganxines perquè ho pugui corregir i no haver d'arribar a cap mena de sanció. El fet que els cubells portin un xip incorporat fa que el sistema estigui preparat per implantar un futur pagament per generació, on qui més recicli, menys pagui. Potser diferenciaria dos tipus de persona. La persona que per error s'equivoca i barreja les fraccions, se li posen unes pegatines, que a més són molt divertides, quan les reps no, però són molt divertides, amb una cara molt lletja que plora i diu, així no. Durant uns quants cops, amb el veí que fa aquest error, no, se li posa l'enganxina d'així no, i llavors se li recomana i se li explica que com s'ha de fer la separació de fraccions. Tenim problemes, sobretot us he parlat de que hi ha un 5%, que alguns, o per deixadesa, els altres per incivisme, no fan les coses bé. A la ciutat de Berga, tenim, com que hi ha molta més població, aquest 5% se'ns dispara. Conjuntament amb l'Ajuntament de Berga, que són els que han de vetllar perquè tot vagi bé, nosaltres vetllarem pel servei, però ells han de vetllar per la via pública. L'Agència Catalana de Residus, l'Ajuntament de Berga i el Consell Comarcal del Berguedà estan molt satisfets amb la implantació del porta a porta a Berga i confien que els resultats de la recollida selectiva encara milloraran més.